Hola, molt bon dia a totes i a tots. Bé, avui presentem una nova edició de la Peque Recollida junt amb les companyes de la Penya Perquè Sí, Mireia i Alejandra. Bé, aquesta és la 6a edició amb la col·laboració enguany en l'organització de la Regidoria de Joventut de l'Ajuntament de Benicarló. Aquesta iniciativa de la Penya Perquè Sí és una jornada de convivència, de festa, de solidaritat... Perdó, la paraula... Com en temps de Nadal, temps de família, temps de moments tendres i un espai, en un espai idíl·lic que és el que és el centre del poble, la plaça Constitució. Bé, amb dos objectius, un a nivell internacional, que són les famílies de Burkina Faso, i un a nivell local, junt amb Creu Roja, que són les famílies del nostre poble, Benicarló. Bé, abans de continuar, estaria bé fer una petita reflexió, no?, sobre aquests tipus d'actes. Per què? Perquè són actes com aquests que venen de la mà de la joventut del nostre poble, que ens fa donar-nos de la necessitat de donar suport a aquest tipus d'iniciatives i sobretot a la joventut del nostre poble. Que ja no només és que facin activitats el que és el Nadal, sinó que durant tot l'any les diverses penyes que tenim a Benicarló, i en aquest cas la Perquè Sí, que està avui amb mi, fan i realitzen diverses activitats durant tot l'any i jo crec que és hora ja no només d'adonar-nos que existeixen i que fan aquest tipus d'activitats fora del que és el recinte de penyes, sinó també de donar suport. Donar suport és la manera més fàcil de reconèixer aquesta tasca i això és el que deia abans, que realitzen durant tot l'any. Bé, ja no només donar suport, sinó que també ens adonem que s'involucren en el que és el teixit associatiu del nostre poble, en les activitats i col·laboren les activitats que fa l'Ajuntament i viceversa. Però bé, què tenim que fer des de l'Ajuntament? Des de l'Ajuntament el que tenim que fer és, com hem intentat fer durant aquests 3 anys i mig, quasi 4, és posar en valor i donar suport a les penyes de Benicarló i sobretot a iniciatives com aquestes, que en aquest cas són de caire social. Bé, ara ja només queda un treball, que és el treball de Benicarló, l'assistir, com i què aconseguim assistint? Donant suport a aquestes iniciatives. Així que ara vos passaré a Alejandra, que ens explicarà una miqueta en què consisteix aquest dia, que torno a repetir la importància d'assistir a aquest dia, on s'ubicarà les activitats que trobarem i sobretot quin és el seu objectiu. Així que moltes gràcies i recordo, hem d'assistir perquè és una responsabilitat tant nostra com de la ciutadania. Gràcies. Bon dia a tots. Jo parlaré en nom de, com a sòcia de la Penya Perquè Sí, i anem a explicar-vos una miqueta en què consisteix aquest acte, el dia que serà i què podeu fer per col·laborar. Concretament, l'acte de la 6a Peque Recollida serà el dia 22 de desembre, dissabte, a la plaça de Sant Bartomeu i serà des de les 9 fins a les 7:30 de la vesprada. Durant totes aquestes hores podeu vindre i participar amb nosaltres i amb les altres entitats col·laboradores, com per exemple Creu Roja, que arreplegaran tot tipus de productes per a la gent que ho necessite d'ací del poble. Aquests productes, sobretot, són per a, bàsicament, l'essència de l'acte per a xiquets. S'arreplegarà llet infantil, galetes, bolquers, farinetes, tots aquests tipus de productes de primera necessitat que realment no són tan assequibles com a tot el món ens agradaria i fan que almenys aquests Nadals siguin una miqueta més fàcils per a aquestes famílies. Després també col·laborem en Amor en Acció, que és una associació, una organització, el qual el seu treball consisteix en la cooperació mèdica i social sociosanitària en Burkina Faso. Aquesta associació també arreplegarà roba, xampú, pasta de dents, medicaments, etc. Juntament amb l'Ajuntament de Benicarló estarem allí tot el dia i a banda de poder arreplegar tots aquests productes, que és l'essència d'aquest dia, realitzarem diverses activitats, com per exemple unes activitats concretes seran una masterclass de cubà, aproximadament a les 11:30, que la donaran els professors Fernando Roca i Laia Montero. I després, durant la vesprada, de 6 a 7 i quart, més o menys, hi haurà un espectacle de màgia amb el mag Marc Samariego.
Així tindrem globus, tindrem pintacares, tindrem diferent material per a que els xiquets puguen passar-se. I enguany, gràcies a la decoració de l'Ajuntament, la veritat és que la plaça Sant Bartomeu trobem que és un emplaçament bastant idíl·lic. I res més, simplement vos recordo el dia 22 de desembre, pràcticament durant tot el dia, podeu passar i aportar el vostre granet d'arena, ja siga bé en la vostra participació o simplement portant alguns dels productes anomenats. Moltes gràcies. Bueno, ara, una vegada ja presentat el cartell, reiterar les gràcies per aquesta iniciativa i esperem trobar-vos a tots el dia 22, que perdoneu, m'he equivocat, he dit plaça Constitució, però és plaça Sant Bartomeu. Com ha dit Alejandra, és el enguany està ben engalanada. Així que donem suport a aquesta iniciativa i us esperem a totes i a tots. I una vegada més, gràcies a la penya perquè sí, per aquesta iniciativa. I res més, abans ja de tancar i anar món, sí que fer una petita pinzellada de que des de la regidoria estem treballant en unes subvencions de joventut que ajudaran a que els col·lectius joves de Benicarló puguen accedir a fer aquest tipus d'activitats i ajudar-los una mica més. Així que esteu atents que prompte donarem més notícies. Gràcies.